Daniel Esteve és la cara visible de l'empresa Desocupa. Des de fa 2 anys es dediquen a buidar habitatges ocupats il·legalment, sobretot a Barcelona, Madrid i Màlaga. Ara aterren a les Balears. Afirmen que reben una mitjana de 20 telefonades de propietaris de les illes per demanar-los ajuda. Des del seu inici han rebut moltes crítiques de diferents sectors que els acusen d'amenaçar la gent i fins i tot d'agressions. Des de Desocupa afirmen que han desocupat 1.000 habitatges i neguen les acusacions. Que una empresa privada estigui fent la feina de l'administració, això no agrada, perquè els estem deixant en evidència. ¿Vale? Si combines ajudar les famílies, deixar en ridícula l'administració i guanyar-te bé la vida, aquesta combinació no agrada. La Policia Nacional recomana seguir els procediments marcats per la llei. Afirmen que la denúncia davant una autoritat judicial és la primera passa per iniciar l'expulsió dels ocupes i no recomana cap altra forma per desallotjar-los. Així mateix, des de la plataforma d'afectats per les hipoteques rebutgen l'ocupació dels habitatges habituals, però recorden que moltes famílies es troben en risc d'exclusió social i desconfien dels mètodes d'empreses especialitzades en desocupar. Jo espero que hi hagués contundència necessari a través de les institucions, perquè la primera vegada que aquests senyors se passin de rosca hi hagi se tanqui aquesta empresa. Des de la plataforma rebutgen la llei de desallotjament express perquè preveuen una nova onada de desnonaments.